Una part molt important de l'ordinador n'és el teclat, l'ordre dels caràcters al qual s'adapta a les característiques de les principals llengües. Només als Països Catalans s'utilitzen 3 teclats diferents: QWERTY, la versió que inclou el punt volat, els accents agut i greu i la C trencada. Es fa servir a Catalunya, la Franja, el País Valencià i les Illes. AZERTY es fa servir a Catalunya del Nord, només compta amb l'accentuació francesa. QWERTY, amb els accents a la llengua italiana, es fa servir a l'Alguer. Com ho fem, però, si no tenim un teclat que disposi dels caràcters necessaris per escriure correctament en català? Vet aquí un seguit de combinacions senzilles de teclat que ens permetran d'accentuar correctament els mots en un PC Windows. I bé, espero que aquest tutorial us sigui útil. No dubteu en deixar un comentari vostre, o si teniu una idea sobre un tema que us agradaria que se'n parlés, podeu escriure a ganapia.informatica@gmail.com. Vinga, fins aviat!